Seguim, perquè la part final del programa la volem dedicar a una escriptora, la Sara Teller, que la tenim en directe en aquesta hora. Molt bon dia, Sara. Hola, bon dia. Bon dia, gràcies, Sara. Gràcies per estar amb nosaltres. Merci per convidar-me. Parlem de Neurocuídate. Sí. Nosaltres coneixem bé la ment o encara falta molt per aprendre? Jo crec que justament, o sigui, vaig escriure aquest llibre perquè falta molt per aprendre, perquè sabem molt de com cuidar el cos, però molt poc de com cuidar el nostre cervell. I el nostre cervell ho és tot, al final. És com ens sentim, com pensem, com som. Vull dir, crec que és necessària aquesta informació. Quins secrets guarda el nostre cervell, Sara? Ui, molts. Hi ha molts misteris i per sort la neurociència cada cop més està explorant tot aquest tema i està traient moltes coses, no, al respecte. Clar, però quins creus que són els principals o els més destacats? Mira, una de les coses que a mi em van impactar molt, no sé, per exemple, és el fet de que tenim necessitat intrínseca natural de voler agradar, per exemple. No? O sigui, el nostre cervell està configurat de manera que ens senta molt bé la valoració positiva dels altres i, en canvi, ens senta fatal que ens critiquin o que ens rebutgin. No? I això té a veure una mica amb el tema evolutiu, no? De que abans era necessari estar en tribu, en comunitat, per sobreviure. Llavors, o sigui, el cervell té dissenyat un circuit neuronal que s'activa, doncs, això, quan, o sigui, en positiu, quan estàs integrat en un grup, i en negatiu, quan estàs rebutjat, no? Llavors, a vegades tenim aquesta cosa de... Ai, és que no vull agradar, no? Vull ser jo, tal, qual... Però és que és un mecanisme que ja està intrínsec, que és natural, no? I també està bé com saber-ho per poder acceptar-ho. Després, òbviament, prenent consciència pots fer alguna cosa al respecte, no? Però, com aquest exemple, hi ha moltes coses que t'alliberen bastant, no? Que quan descobreixes com funciona el cervell i per què, llavors és com, ah, vale, això ho accepto perquè és així de forma natural i llavors t'allibera molt. Clar, però llavors el cervell pot arribar a reeducar-se? Sí, és el que ara, no, ja se sap que és la plasticitat neuronal, que és la capacitat que tenim de crear noves connexions, de que altres connexions pues desapareguin perquè ja no les fas servir. I això és algo que es dona durant tota la teva vida, vull dir que ara ja no hi ha excusa de no soc gran, jo ja no puc canviar o no puc fer res, no? I realment això, o sigui, sí que hi ha una part genètica que no podem modificar i que influeix, però ja, com el 60% de la resta del nostre cervell, és moldeable, no? Té aquesta capacitat de plasticitat. Fa uns minuts en aquest programa estàvem parlant de les emocions, també del cap. Creus que el cervell està supervalorat? Bueno, realment sí. O sigui, ara ja es comença a veure que no és només el cervell, no? No, o sigui, realment el cervell està connectat amb la resta del cos. I, per exemple, la nostra respiració ens afecta, no? Com respirem ens afecta de manera mental i emocional. O sigui, el nostre cor, com batega, també. O sigui, té una repercussió en com ens sentim i com pensem. Vull dir, ja s'està veient que tot això, que tot el cos i el cervell estan interconnectats i realment no és només el cervell lo superimportant. Ja. Què és la neurociència i amb què pot ajudar? Pues la neurociència al final és la ciència que estudia el cervell i ara també estudia la connexió que dèiem cervell amb el cos. I ens pot ajudar per, o sigui, pues, per exemple, ara, no, que està tan en auge tot el tema de la salut mental, pues, per reduir, per prevenir, o sigui, per prevenir, també, molt important, no, el que és la medicina preventiva. Vull conèixer com funciona el nostre cervell, quines coses en el nostre dia a dia podem fer, perquè al final, o sigui, és algo que crec que a vegades no som conscients de que tot el que fem al nostre dia ens afecta, no? Inclús la forma de pensar, els nostres pensaments, no? És el que t'ha de dir. Llavors, som el que pensem, en el fons? Clar, som el que fem i el que pensem, no? Perquè tot això té una reacció emocional també al nostre cos i tot desencadena una neuroquímica diferent o unes hormones diferents en el cos, depenent
d'això, de què fem en el nostre dia a dia i de què pensem, no? Que és algo que a vegades penses, bueno, com estic, ningú m'escolta, no? Pues això no afecta, però sí que afecta, no? I realment això és important, no? Conèixer tot això per saber realment com gestionar-te millor i guanyar en qualitat de vida. Clar. El públic en general coneix tot el que ens estaves explicant o hi ha molta desconeixença en aquest sentit? Jo crec que encara hi ha molta desconeixença i justament també hi ha molta confusió, també. No? O sigui, hi ha molta gent que sent coses a la dopamina, a la serotonina, al no sé què, no? Però realment, què és el que fa, quan es, no, s'allibera i per què, crec que és algo que encara no... O sigui, costa d'entendre. I què sí. falta per aprendre de tot això al públic en general? Què ens fa falta? Bueno, pues llibres com aquest, o sentir, no?, xerrades, podcast... Hi ha molta informació, realment, ara al nostre voltant, de com funciona el nostre cervell. I com és això, sobre el tema de la neurociència, i crec que la qüestió és posar-se una mica, pues, això, pues, al dia, no?, a sentir, a estar una miqueta fresca amb aquest tema. Clar. En el llibre parles també del triangle de la salut. Quin és aquest triangle? Bueno, ens referim bastant en el tema de l'exercici físic, la nutrició, el descans... Sí, és com els tres pilars, realment. Quin seria l'ordre? O quin diries, bueno, aquest és el primer de tot que s'ha de fer? Clar, en el meu cas, que jo sóc una apassionada del ioga i de l'exercici físic, jo em vaig quedar al·lucinant quan vaig veure tots els beneficis que tenia l'exercici físic pel cervell, no? I llavors sempre dic, muévete, no? Com el primer tip que podria donar és mou-te, fes, o sigui, el que vulguis, però mou-te, no? Pots anar caminant, pots anar a fer ioga, pots fer el que vulguis. Però realment és que l'exercici físic és impressionant, o sigui, allibera neuroquímica que et fa sentir superbé, no? Després t'ajuda molt a nivell emocional, a nivell de salut mental, et fa inclús millorar les teves capacitats cognitives, vull dir, és com moltíssimes coses. Després, la nutrició, bueno, ja sabem que és superimportant, tot el tema de... No, de l'intestí, que allà, per exemple, es produeix molta serotonina, que és un neurotransmissor que també va superbé per sentir-nos en bon estat d'ànim. També està el tema de la microbiota, de com cuidar-la. No? Ara sabem que aquesta microbiota, flora intestinal, no? Pues està connectada amb el cervell i l'ajuda al bon funcionament. Llavors, conèixer, pues, a veure quina és, no? Com podem enriquir aquesta microbiota, al final pues, ens ajudarà a sentir-nos també millor i a pensar millor. I com es pot millorar la microbiota? Mira, jo sempre dic... O quins aliments són els que ajuden? Hi ha molts, però per mi el bàsic, no, a nivell científic, així, el més important és sobretot que segueixis una dieta equilibrada. Vull dir, al final a la microbiota li agrada... O sigui, a l'equilibri i la varietat, no? O sigui, que si tu estàs fent una dieta, per exemple, una paleodieta, una keto, o inclús si ets vegetariana, o sigui, i restringeixes un número d'aliments o un tipus d'aliments, el que faràs és que aquella microbiota que s'alimenta d'aquells aliments mor. Sí. No? I llavors, o sigui, tu el que vols és una microbiota rica, variada. Llavors, o sigui, la teva dieta ha de ser així. No? La dieta mediterrània ja és una bona dieta, per exemple. És a dir, que hi hagi verdures, que hi hagi carns, peix, que hi hagi de tot. Exacte. No eliminar dràsticament o eliminar algun aliment, perquè de vegades eliminem alguna cosa i en el fons ens fem més mal que bé. Exacte. Això és el que es prioritza, no? Sí. I amb el tema del descans, pues, sobretot, jo sempre dic, no, que al final és important tenir moments del dia de relax per poder equilibrar bé el nostre sistema nerviós, perquè vivim sobreestimulats, vull dir, ja això amb les pantalles, amb la feina... Tu creus que les xarxes socials... Avui estem molt amb xarxes socials parlant, però no tenim res en contra, però... afecten l'estat emocional, el cervell i tot una mica? Sí. Sí, les xarxes socials és tot un món. Bueno, hi ha un capítol sencer en el llibre, és molt, molt interessant el tema. I realment sí que, clar, estan constituïdes de manera que et creï addicció.
i que al final et facin estar, pues, això, no? Tot el rato, pues, depenent d'elles. D'alguna manera, ara, si te n'adones, quan tenim un rato lliure, no? Pues, acabarà el programa i mentre que ara faig una altra cosa, miro el mòbil, no? O estic esperant al metro i miro el mòbil. En qualsevol moment, és que és una molt bona manera d'evadir-nos, de distreure'ns, no? Clar. El cervell, al final, vol també estar contínuament rebent inputs que li creïn plaer, que siguin recompensants, no? Clar. I les xarxes socials ho són. Clar, llavors, al final, no descansem el cervell mai. Aquest és el problema. Jo sempre dic, a veure, no és qüestió d'estar tot el dia de relax, tirada al sofà. Ni tampoc, o sigui, vull dir, estem fets per estar actius, també, òbviament. Uh-huh. La qüestió és l'equilibri. Exacte, l'equilibri és la clau de l'èxit, no? Del secret, diguéssim. Però, Sara, explica'ns, ens has enumerat moltes mesures per canviar i per ajudar el nostre cervell. En quin ordre les recomanes fer? Aquesta dieta equilibrada, aquest dormir bé... Explica'ns en quin ordre les recomanes. Mira, jo sempre dic que al final cadascú que s'ho posi fàcil, ¿vale? Perquè si jo ara dic A, B, C, però a tu la primera et costa molt, no faràs cap. Clar, clar. Llavors, això t'ho dic, comença... M'agradaria fer els primers passos. Tu ens has enumerat les diferents mesures, però per què començaries? Per una bona dieta o per... m'enfoco primer en una altra cosa? Explica'ns. No, això, per mi tot és important. Llavors, o sigui, al final, aquí qui decideix ets tu. Què t'és més fàcil? Per on vols començar? Què tens més ganes de començar a fer? Per aquest petit canvi, no? Diuen que busca també... Busca la motivació, ja s'ha vist, oi? Sí, importantíssim, no? Ja s'ha vist. Primer, que és això, posa-t'ho fàcil, seria com resumint el lema, no? Realment, o sigui, millor fer una cosa que no moltes, o sigui... pretendre ara canviar-ho tot, no. Clar, no, per això t'ho deia, perquè moltes vegades, i sobretot amb les dietes, es veu que la gent que vol perdre pes, i me'n vaig una mica del tema, quan volen perdre pes de cop, és impossible, perquè qui mucho abarca, poco aprieta. Per això ho deia. Exacte. Sí, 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 t'entenc, però dic que no em facis de cantar per una, al Clar. Final crec que... Que decideixo l'usuari. Exacte, al final és anar afegint a poc a poc les coses, no? I quan una ja ho tinguis com un hàbit, doncs afegir un altre, potser, fer-ho a poc a poc. Exacte. Clar. Mm-hmm. Aquest llibre per adults, però per nens hi ha alguna cosa, algun consell? Bueno, tot es pot extrapolar també en tema dels nens. Sí, i a part, o sigui, ara, últim, no? Sobretot amb els joves, que cada cop pateixen més ansietat, és que la gent cada cop pateix més estrès i ansietat des de més jove. És importantíssim. Hi ha un capítol també en el que parlo sobre la por, no? Sobre bueno, el dolor emocional, o sigui, la tristesa, sobre, per exemple, les xarxes socials també crec que és un tema molt important perquè els nens ja comencin a veure, no? A saber. Vull dir, clar, al final és un llibre molt educatiu. Clar, clar. És a dir, que podem trobar també consells que podem aplicar als nens des de ben petits. Sí, sí, sí. Perquè si ja els anem ajudant a educar una mica el cervell, potser el camí és molt millor després. Sí, sí, realment, o sigui, inclús el que dèiem de la dieta, no? Ja s'ha vist que portar una dieta saludable, pues això, no? Que et fa, pues, tenir millor salut mental a la llarga, no? Per exemple, inclús embarassada, les mares, vull dir, ja embarassades poden, depenent de la dieta que portin, si no és saludable, ja els afecta el feto. Clar. O sigui, i això també està escrit al llibre, no? O sigui, hi ha moltes coses, moltes, que és això, que sabent-les, les pots aplicar en el teu dia a dia, amb els teus nens... Clar, i amb el nostre molt entorn. Bé. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Una abraçada molt gran. Que vagi molt bé. Llegirem el llibre, gràcies. Nosaltres acabem aquí el programa, Helena. Acabem tornem avui demà, però, allò de les 12. A les 12, no, allò no. A les 12 en punt et vull aquí. Que demà, jo hi seré. Sense control, perquè i més riure. Perquè se'n faci com una sensació de 3 hores. I més riure. Clar. Sí, sí. Que la vida és riure. Estem a la tardor, però s'ha de riure. Clar que sí, aquí riem molt, millorem la vida. Sí. Molt bé. Que ens veiem demà. Fins demà a les 12. Adéu.